festa de pinya d'aquest 5 de 7, que sembla aquesta estructura, els que s'estan sobre la pinya, està posant la resta del tronc, el cap de colla veu clar, els segons també, sentint gralles, per tant, intent de 5 de 7, de la via, gràcies. Censos, tota l'estructura, que es troben a dalt, i veiem com comença a posar aquests quarts al 3 i seguidament aquests quarts de la torre d'aquesta estructura compon tota la canalla, pendent d'aquest tren amunt i els colles de la petita, els trossos de l'estructura van tocant de posar aquests 4 dosis